i diu naturalització de l'ésser humà. El malentès progrés cada cop ens ha separat més del nostre hàbitat natural i de la nostra realitat còsmica, creant una civilització artificial cada vegada més allunyada de la font original. Per crear una nova societat cal un nou humanisme, una nova consciència. Hem de prendre distància d'aquest accelerat període de la humanitat. El món està al mig d'un procés de canvi molt, molt important, probablement tan important com el que va significar la revolució industrial, o potser inclús més, i que cap de nosaltres sap exactament en què consisteix aquest canvi, només detectem que la gent ha canviat els seus valors i detectem també que com a arquitectes hauríem de trobar la manera d'adaptar-nos a aquest canvi de valors. Tots nosaltres ens veiem obligats a partir d'ara a treballar sobre l'existent. Ja no serà possible fer arquitectura que no sigui sobre l'existent. Les ciutats estan pràcticament acabades, consolidades, denses, i ens trobem que aquestes ciutats, d'alguna manera denses, completament pavimentades, necessiten d'alguna manera una concepció de l'espai públic potser una mica diferent del passat, un espai públic que d'alguna manera sigui una relació diferent amb la natura. Per mi és l'essencial i suposo que d'alguna manera acaba sent un nucli important d'aquesta conversa, que és la qüestió del continu. Aquest valor del continu com allò que permet terminar per no diferenciar ni el que és natural ni el que és artificial. És a dir, arribar a aquest punt en el que un altre cop les paraules deixen de tenir sentit i una de dos, o les deixes de fer servir o t'inventes de noves, perquè les que estàs fent servir estan descrivint coses que ja no són les del món que s'està construint. Al principi del moviment modern ens plantejava el paper per la natura no era la natura productiva, sinó una natura més ben contemplativa i un espai entremig entre una arquitectura i una altra arquitectura, ho havien de deixar com buit. Podem parlar de l'arquitectura del futur? Nosaltres pensem que no. És un error, no? O com qui parli de fer una Constitució pels 10 anys o 30 anys. Moguem la Constitució pels propers 30 anys. Què vol dir això? Però si clarament estem entrant en una dimensió nova de la realitat, que és que no es pot plantejar futur. El que jo sento i el que he vist en aquests moments, l'instrumental racional, se m'està... O sigui, és una cosa que començo a sentir que em limita. Quins són aquests límits essencials en relació a les persones que tant la medicina, l'arquitectura, està revisitant o està dient aquests són els paràmetres. Llavors, jo personalment el que deia abans és, si tu projectes, i projectar vol dir processos oberts, que abans parlava de processos oberts i no tancats, projectes en base a condicions vinculades a l'habitabilitat, tu aquests paràmetres els estàs projectant i els estàs materialitzant d'una manera o d'una altra, depèn del programa, etc. Però qui realment al final ha d'interpretar aquestes condicions i no aquests contorns és les persones que viuran allà. Hem de ser radicals, això no vol dir que haguem de ser sempre inconfortables, però hi ha alguna d'aquesta idea que és interessant i ja ho demostra aquest lloc, o sigui, més incòmodes no podem estar. Aquesta confortabilitat o inconfortabilitat està buscada perquè sou radicals i ens s'ha de veure, aviam, aquesta radicalitat on apuntem. A mi la idea d'infiltració, que la trobo superinteressant com a origen del debat i de renaturalitzar els llocs on estem també, pensava, diguéssim, quan venia a dir quin seria l'acte més radical avui, urgent, que tots ens hi hauríem de posar d'acord, entenent que l'arquitectura és massa important perquè la pensin els arquitectes, això és fonamental, entendre que això de fer ciutat i de fer arquitectura no està en mans dels arquitectes només, per sort, perquè si estigués en mans dels arquitectes, ja ha passat en alguns moments i en alguns llocs, i és un drama. Aquí estem renunciant a un confort. Quin és el confort que hem de renunciar avui al planeta, però sobretot a les nostres ciutats? És, sens dubte, un canvi i una estratègia de mobilitat. Com que el que es tracta, dit això, suposo, és d'intentar buscar un com fem les coses i per què fem les coses d'una altra manera, potser ens podria servir pensar i recuperant la idea del moviment modern, contra què va sortir el moviment modern, no? O què va intentar resoldre, quina situació va intentar superar el moviment modern. Em sembla que d'una banda hi havia una certa
consciència de que les coses en aquell moment de la història no es podien fer com s'havien fet pràcticament des del món clàssic, amb els referents habituals, però d'altra manera també era donar una resposta a les necessitats que es produïen derivades de la revolució industrial, de la gran ciutat, les necessitats d'higienitzar, de donar unes condicions de vida dignes a la gent. Potser es fa més difícil pensar contra què hauríem de lluitar, què hauríem de revertir, què hauríem de canviar. Jo em demano si podríem definir una mica quines serien les condicions generals contra les que hauríem de treballar o contra les que ens hauríem de replantejar realment quines són les primeres coses que hem de fer per revertir aquest conjunt de coses que no ens agraden i que em sembla que requereixen d'una aportació professional nova o posada al dia. Exercir-lo, com ens hem de reinventar, amb el fet també que històricament els arquitectes hem fet molt més que respondre a un programa. L'arquitectura mai ha sigut un acte passiu, diguéssim, d'estructurar o crear una construcció a partir del que ens diuen, sinó que sempre hem posat molt més. I té a veure també, ara, cada cop més, amb un treball multidisciplinar, amb integrar. Passat al nostre país, i jo parlo per país Catalunya i segurament també Espanya i Portugal, ha estat superexcepcional. Recordo que fa una setmana van vindre uns anglesos al camp del Barça, al meu despatx, i quan se'n van anar, em va veure i em va dir: escolti'm, vostè, tots aquests hospitals que ha fet, totes aquestes grans obres, les ha fet aquí? I vaig dir, sí. I se'n va anar convençut de que l'enganyava. Per què? Doncs perquè qualsevol corporació anglosaxona necessitaria 200 persones per fer el que els catalans han fet amb 4 i al cabo als nostres despatxs. O sigui que els arquitectes, històricament o recentment, ens hem acomodat excessivament com a persones que responen a preguntes que fa altra gent. Fins i tot quan l'altra gent no és capaç de formular les preguntes adequades. Llavors, jo crec que és lent, i algú estava comentant alguna d'això, és lent el procés en què els arquitectes ens incorporem en els que formulen preguntes, però no és excusa que la pregunta sigui dolenta perquè només responguem allò que ens estan demanant. Que la societat i la internacionalització ens porta a la especialització. I jo crec que això a l'arquitectura i als arquitectes, si parlem ara de nosaltres com a ofici i professió, no ens aporta molt. Jo entenc que en processos d'aquests grans, que hi ha molta gent involucrada, és interessant plantejar que hi ha una especialització. Però el paper d'arquitecte, segurament tradicionalment, i crec que encara és vàlid, és ser un no especialista que té una mena de visió de lo que podria, no el que hauria de ser, sinó el que podria ser allò. Intentar definir què som o què volem ser o què ens diferencia de la resta de professions i no paro de donar-li voltes a la definició de Ramon Vilalta, de somiar. I res, només per deixar caure que jo sempre recordo, una cosa que està relacionada amb això, que amb el Niemeyer un cop li van preguntar què era per ell l'arquitectura, no? I ell va respondre sorpresa i emoció. Jo posaria bastant en dubte la idea que deies del somni, no? A mi em fa por que mentre somiem la ciutat es vagi fent sense nosaltres. I a mi em sembla que ens toca, si contraposem la idea de realitat amb la onírica, amb una realitat més onírica, doncs jo diria que tocaria demostrar-nos i demostrar a la societat que tenim un cert paper i que ens podem emocionar, perquè amb això sí que estic d'acord amb el Niemeyer, ens podem emocionar sense necessitat de somiar. Quina és la funció de l'arquitecte? És més artística o és més de servei a la societat, de servei a uns col·lectius o, com deia en Josep, no? Per crear ciutats hospitals amb els refugiats, servir a la realitat del moment, com deies tu. És una mica la pregunta que jo faig, perquè com a artista comparteixo moltes coses i com a enginyera amb alguns en comparteixo, amb els altres no. Respondre als somnis col·lectius, i insisteixo, traient-ho de context, segons com, també és un gran perill, perquè el somni col·lectiu s'entén molt bé quan estàs pensant en un procés públic amb una capacitat de entendre una resposta col·lectiva,
però, per exemple, quan ens imaginem amb un procés, amb un edifici que està fet per un promotor, el somni col·lectiu és el que transmet el promotor. El paper de l'arquitecte com a individu o com a professional, aportant o no en aquest procés que, evidentment, ha de tenir en compte els somnis, els desitjos i les necessitats col·lectives i individuals de tothom. I això segurament s'entén millor si ho fem contraposant-ho, com plantejava al matí, en els processos tecnològics i industrials. Una enginyeria manifesta la seva voluntat de no afegir res a les preguntes que es fan. És a dir, es formula un problema i precisament la transparència del lector respecte al procés forma part del procés industrial. Només faltaria. És a dir, a qui se li ocorreix afegir un problema quan ja està formulat? Els professionals, que és un procés de naturalesa diferent als processos de la indústria, tenim com a condició el aportar. Hi ha un punt d'irrellevància. Ara potser que estem en un moment que toca aquesta paciència i aquesta serenitat i hi haurà altres moments que serem rellevants i haurem d'estar preparats. Recordo una conversa amb William Curtis en la que ell deia que Catalunya i Barcelona tenen una capacitat perquè cíclicament fer, diríem una línia sinusoidal, aconseguir uns punts màxims cada X temps. Perquè sempre a un moment d'eclusió màxima venia darrere d'un moment dolent. Clar, quan l'escola de Barcelona va començar i tota una sèrie de professionals joves, en aquell moment professors de l'escola, es van preparar una mica en la resistència, quasi havien fet molt poca obra, però quan va arribar el moment de la transformació de la ciutat, cap als anys 80, tota aquesta generació d'arquitectes va eclosionar i va convertir els Jocs Olímpics i tal, i va haver-hi un altre moment molt potent i molt... La millor arquitectura, almenys des del nostre punt de vista, ha estat sempre en els moments més dolents. No hi ha una continuïtat generacional que hagi construït generació a generació un patrimoni. En canvi, ara sí que s'està produint. Des de fa uns anys, jo diria els anys 90, sí que es produeix una continuïtat generacional. Generació a generació que va sortint de les escoles van construint un patrimoni cada vegada més ric a Catalunya i cada vegada més important, numèricament i qualitativament. És que el que som són orfes. Som orfes per molts motius i en el meu cas, si ho pogués explicar d'una manera molt elemental, insisteixo que no té per què estar compartit, orfes de l'Enric Miralles. Jo crec que aquesta orfandat marca un abans i un després el que ens està passant a tots, a vegades en sentits molt positius. Orfandats que tenen a veure amb els que ens hi hem considerat deixebles perquè hem estudiat amb ell o treballat o el que sigui, però que també ha afectat a generacions més grans. Només cal veure, per mi, interpretar l'arquitectura del Clotet o del Pep Llinàs o de tants de vosaltres, o aquest edifici. A mi aquest edifici, no sé si d'una manera conscient o no, però a mi em recorda, em porta, diguéssim, a les millors emocions, segurament, que hem viscut d'arquitectura apresa o viscuda o transitada d'algunes coses de l'Enric. Em pregunto per què a l'Escola d'Arquitectura ara actualment hi ha 2 catedràtics i mig de projectes i a la de Madrid n'hi ha 14. Em pregunto quantes revistes d'arquitectura hi ha a Barcelona i quantes hi ha a Madrid. Em pregunto quantes obres ha fet els arquitectes de Barcelona al resto d'Espanya i quantes n'han fet els de Madrid. És a dir, i seguiria. Habitualment, el que la gent de fora ve aquí a veure com es fa per portar-se, no té ben bé a veure amb l'edificat, sinó precisament amb l'espai públic, que és com el gran valor o la gran aportació, i no és casual. Estem en un lloc del món on aquesta discussió és possible tenir-la, no? També n'hi ha una altra, que és un cert hàbit o una certa manera d'abordar els problemes no entesos com un acte privat. Tampoc diria com un acte públic, però sí com una qüestió que no està només entre l'arquitecte i el client o entre l'arquitecte i el... Segurament s'assembla o es podria plantejar en termes contemporanis, encara que ho estiguem aplicant a una mirada cap enrere, com el Pier Vittorio Aureli defineix lo comú.
com una categoria que no és ni pública ni privada, sinó que és una categoria compartida, que no té que veure amb la propietat, però probablement sí amb el coneixement o amb el llenguatge. Aquesta manera de veure el que fem com a no privada, sinó com a col·lectiva, és el que segurament ha portat a aquest compromís amb l'entorn, amb el context, que no és només el context físic, també és el context industrial, el context social, és a dir, a tenir sempre una certa referència del que passa, perquè en el moment que la teva activitat no està circunscrita a un àmbit restringit, necessites aquesta vinculació. Aquí estem fent grans esforços per intentar trobar denominadors comuns en què ens assemblem tots. Sí, és veritat, el cuidado per l'espai públic, en fi, els diversos invariants que dèieu que s'han anat repetint aquí. Però alhora és una evidència total, però que no mai s'acaba de reconèixer, sinó que més aviat es va emmascarant d'alguna manera, i això ha estat al llarg de tota la jornada d'avui, i és una evidència que conviuen unes sensibilitats absolutament diferents. És a dir, aquí hi ha persones que els agrada treballar, per exemple, de tal manera en què els materials siguin seus característics i que repercuteixin, i aquí n'estem amb un exemple, amb una identificabilitat de l'obra. Hi ha gent que li agrada treballar a partir de la geometria. Hi ha gent que li interessa treballar a partir d'uns materials. Hi ha gent que considera que el que és imprescindible, sobretot a hores d'ara i després d'aquests anys de precarietat, de treballar d'acord donant una resposta amb aquesta precarietat. Per tant, amb uns paràmetres de treball que són totalment diferents. Aquí hi ha totes aquestes sensibilitats i probablement d'altres que em deixen al tinter. I, en canvi, això és un fet que mai no acaba d'aflorar d'una manera franca i que sempre s'intenta més buscar els denominadors comuns, els punts d'acord, etc. Em sembla molt bé, però també penso que un enfrontament més franc potser produiria alguna més que les sintonies, no?